Bon dia, moltíssimes gràcies per assistir a aquest acte d'inauguració del curs a la Facultat de Traducció i d'Interpretació. És un acte que volem celebrar moltes coses. Primera, que comencem el curs amb normalitat i això ja és un èxit. Però també és un acte que volem celebrar, sigui un acte de celebració dels 50 anys dels estudis de traducció i interpretació a la facultat. També és un acte que ha estat organitzat, coorganitzat, per la revista Tradomàtica, que celebra 20 anys i també és una gran fita, i coorganitzat per la representació de la Comissió Europea a Barcelona, la traductora que treballa per la comissió, la Mireia Martínez Bou, que sempre hi han organitzat unes quantes coses i ella sempre va amunt i avall amb el roll-up, la comissió, però és que realment estan fent coses molt xules, que explicarà de tecnologies. Llavors, i també és un acte que també celebrarem i volem, també era una excusa perfecta per donar publicitat i promocionar la campanya d'aquest any de la UAB, que es diu No em toquis la llengua, que tenim unes... Tenim el, aquí ho tenim a la capsa Pilar, no sé si voleu repartir-ho. Perquè també hi ha bosses i objectes, qui vulgui, per promocionar aquesta campanya, per donar visibilitat d'una manera simpàtica al català al campus. I és una campanya que ens explicarà el vicerrector. Llavors, ja veieu que hem lligat el català, les tecnologies, són com paraules clau que volem també donar visibilitat també a la política de la facultat per començar el curs, etc etc. O sigui que és tot un plegat de coses que volem celebrar i aprofitar en aquest acte d'inauguració. D'acord? Molt bé, doncs, i per això té tot el sentit, per això té tot el sentit que la benvinguda d'inauguració la faci el vicerrector, que és el vicerrector de Relacions Internacionals, però també de la Comissió de Relació de Política Lingüística de la UAB, en Màrius Martínez, i després també la benvinguda la farà la Mireia Martínez Bou, també en qualitat de coordinadora lingüística de la Direcció General de Traducció de la Comissió Europea. Val? O sigui que, te deixo la paraula, Màrius. Moltíssimes gràcies a tots dos per assistir, per voler ser present d'aquesta manera activa i donar la benvinguda al curs, que segur que els alumnes que no han vingut ho estaran veient en streaming, potser, vull dir que endavant. Molt bé, Diana, moltes gràcies. Amics, amigues, companys i companyes, representants de les diverses institucions que col·laboreu avui aquí, Som Català, el projecte AINA, la Direcció General de Traducció de la Comissió Europea. Per mi és un plaer estar avui aquí perquè amb aquesta facultat tinc vincles molt especials. Òbviament, és una de les facultats més internacionals del campus, com no podria ser d'una altra manera, i a més és la facultat que més activament treballa amb aquesta idea de la riquesa del plurilingüisme i de la gestió de la multiplicitat de llengües que tenim al campus. No només des del vessant científic i acadèmic, que és la vostra feina, sinó també des del vessant formatiu, divulgatiu i, doncs, comunicatiu, en certa mesura. Com que sóc el responsable de política lingüística, doncs, m'agrada molt poder venir aquí per les dues qüestions, per la qüestió més lingüística, per la qüestió més de relacions internacionals, amb qui, a més, treballo molt a gust amb moltes de les persones que estan avui aquí. Veig a l'Helena, a la Marta i a tantes altres persones amb qui hem col·laborat al llarg d'aquests 6 anys que porto al rectorat ocupant-me d'aquestes qüestions. Em sembla molt interessant també els temes que heu plantejat per la sessió d'avui, perquè un podria pensar que això de les llengües és una cosa molt vinculada a les humanitats i prou, o amb alguns tocs de ciències socials per tota la dimensió internacional i de relació. Però, clar, vosaltres us relacionat des de fa molts anys, i la Pilar està aquí al davant també, bueno, la pròpia degana i tanta gent, amb les qüestions de la intel·ligència artificial, dels recursos tecnològics, és a dir, que heu fet un salt enorme
per situar totes aquestes qüestions a l'avantguarda del segle XXI. I això també és un altre motiu doncs, molt interessant per reflexionar i per pensar, no? Com anem entrant en aquest món. Després tindreu aquí a la taula el Jordi Mas, traductor del programari lliure i responsable de traductors neuronals de Softcatalà. Jo llegeixo aquestes expressions i em quedo ja una mica com impressionat d'entrada. Però clar, és el futur. També tindrem aquí el responsable del projecte Aina, que ara li deia jo amb ella, jo vinc de la norma de fa, doncs això, 40 anys ben bons, i en canvi ara estem al projecte Aina en referència a la persona que va introduir la norma, que és l'Aina Moll. I jo he col·laborat introduint les meves frases llegides en el programa aquest Aina per enriquir doncs, justament això, que el català sigui una llengua present en tots aquests aplicatius, en tots aquests circuits, que són els que al final determinen la presència d'un país i també d'una cultura i d'una visió del món en el panorama internacional. Perquè tots els sistemes de traducció m'explicaven a mi l'altre dia, ara em faig d'una cosa que no tinc ni idea, però m'explicava l'altre dia que justament el problema és que molts d'aquests sistemes passen per l'anglès. I l'anglès cobra el pH cultural, simbòlic, del que significa haver de passar per una llengua que té una cosmovisió determinada per poder entendre altres llengües i per tant altres cultures i altres cosmovisions. Això és terrible, en certa mesura. Per tant, vosaltres hi teniu molt a dir i ja esteu fent molta feina en aquest sentit. I això és fantàstic, no? Aquesta és la facultat que ha impulsat els Instituts de Llengua i Cultura aquí al campus. Veig a l'Helena i penso en la Fundació Institut Confuci de Barcelona, però més recentment penso en el Camoix, penso en l'Institut Quin Sejong, o encara més recentment penso en l'Oficina d'Estudis Japonesos de la Sakura Network de la Japan Foundation, que aquesta és una novetat d'aquest any i, a més, una singularitat d'aquesta universitat respecte al panorama general de les oficines de la Sakura Network, que, com sabeu, normalment o sempre s'ubiquen a les capitals dels estats. Per tant, que una universitat, en aquest cas, no, o que un lloc que no és la capital de l'estat tingui una seu d'aquesta xarxa, doncs ens ha d'enorgullir, perquè a més mostra justament el que feu vosaltres, que és el reivindicar i el desenvolupar i el valorar i el posar en valor la riquesa de les llengües com a pont, com a porta, com a finestra i com a manera d'entendre'ns millor tot el món. Per tant, per tot això, estic encantat d'estar avui aquí. En aquesta universitat tenim moltes llengües i tenim dues facultats, fonamentalment, tot i que n'hi ha més. Aquí davant hi ha la Facultat de Ciències de l'Educació, que és la meva, però també tenim la Facultat de Ciències de la Comunicació i, naturalment, la Facultat de Lletres, òbviament, de Filosofia i Lletres. Tenim dues facultats particularment, que és la vostra i la de Lletres, on el tema de les llengües és un tema central, nuclear. Però no només el tema de les llengües, sinó la connexió de les llengües amb moltes altres coses. Hi tenim estudis d'àcid dental, teniu aquesta visió de les llengües connectades amb la geopolítica, amb la sociopolítica i amb moltes altres disciplines que ens ajuden a entendre el món i a treballar millor en aquest món tan convuls que tenim avui en dia. Però aquest panorama es veu, a més, traspassat per una altra realitat i és que nosaltres som una comunitat que tenim una llengua pròpia, que és el català. I el compromís que van signar els rectors de la CUP amb la representació d'estudiantat de totes les universitats catalanes públiques era que a les universitats catalanes ens comprometíem amb el català perquè és la nostra llengua. Aquí fem servir aquella fórmula que és el català és de llengua pròpia com a, conjuntament amb el castellà com a llengua cooficial, com a en un marc on hi ha moltes altres llengües. I gestionar això no és fàcil. I és encara menys fàcil, com sabeu molt bé, quan el català, en aquest cas, ha estat objecte de controvèrsia política. Per interessos que no tenen res a veure ni amb la llengua, ni amb la cultura, ni amb l'entesa entre les persones, ni res del que em referia abans. No? Sabeu que en la festa comunitària que vam fer ara fa una o dues setmanes hi va haver una confrontació entre un grupet molt petit de persones que consideren que el que s'ha de defensar és el castellà, i les persones que associen a aquest grupet amb moltes altres coses que no tenen a veure res amb la llengua. En aquest marc i en aquest context hem de ser molt clars. Nosaltres volem arribar a tenir el 80% de la docència en català en aquesta universitat, al grau, aquest és el compromís que van assumir els rectors i que el Consell Interuniversitari de Catalunya s'ha fet seu també, a partir d'un pla que s'anomena el Pla d'Enfortiment del Català, que hem signat totes les universitats, menys la Bat Oliva. Però la Bat Oliva suposa un 0,5% del sistema, per tant, no afecta. I en el qual ens comprometem, doncs, justament això. Però això ho hem de fer incompatible amb tot l'altre. En aquest marc,
Com sabeu, cada any els estudiants i les estudiants trien un lema. I enguany van triar el lema "No em toquis la llengua". Van ser els i les estudiants que van triar aquest lema en un marc d'un procés més o menys participatiu liderat per la Unitat de Dinamització Comunitària i pel Vicerrectorat d'Alumnat i Ocupabilitat. I van triar aquest lema perquè el col·lectiu d'estudiants es fan seva aquesta idea de que la llengua s'ha de protegir. I, per tant, des d'aquest punt de vista, que s'ha de llegir en un to no agressiu, sinó en un to distès o informal, com molt bé apuntava la degana, la llengua no es toca. La llengua es fa servir. La llengua és un vehicle de comunicació, d'entesa, de comprensió de la teva pròpia realitat i de la realitat dels altres. I, en aquest sentit, la llengua no es toca. El Màrius Serra, en la inauguració del curs, s'hi va referir també. I va aplaudir aquesta iniciativa i va valorar aquesta idea de que les llengües s'han de fer servir. Tot just a propòsit de la comunitària vam inaugurar a l'entrada del vestíbul de la Biblioteca d'Humanitats una exposició que estava al Palau Robert que es titula "Les llengües no es moren, les maten". I això ens ha de fer pensar, perquè és el que passa moltes vegades amb les llengües. De fet, és el que passa amb les llengües, que les llengües, mentre es fan servir, doncs estan vives. I en algun moment, i no perquè es deixin de fer servir espontàniament, sinó perquè algú les mata, doncs desapareixen. I sabeu millor que jo que hi ha més de 7.000 llengües amenaçades en aquest moment en el planeta. I això ens ha de fer pensar en un context com aquest encara més. Per tant, la llengua no es toca. La llengua es fa servir i la llengua ha de ser un motiu de gaudi, d'intercanvi, de creixement, de coneixement, d'expressió, de creació i d'entesa. I per això està molt bé fer servir expressions com les que tenim ara penjades en aquestes xapes que us hem repartit. Hi ha unes quantes, d'empeus, borinot, somiatruites i tantes altres, no? Que són intraduïbles. Són intraduïbles perquè cada cultura té les seves. I justament aquí està la gràcia. Ui, què he dit? Perdoneu-me, eh? Ja veieu que amb algunes coses sóc absolutament frívol, eh? I aquesta ha estat una d'elles. Me n'acabo de donar a temps real. Disculpeu. Bueno, teniu que m'hi dir, no? És a dir, són expressions que formen part de cada cultura i que en tot cas s'ha de trobar la manera com les altres cultures poden entendre-les i entendre'ns també des d'aquest punt de vista. Bé, per tot això, m'agrada molt ser avui aquí, m'agrada molt celebrar tots els aniversaris que ha esmentat la degana, m'agrada molt que aquesta facultat sigui una facultat tan dinàmica com és, sempre la posem d'exemple, que ho sapigueu, sempre que ve qualsevol persona, no necessàriament a visitar-vos a vosaltres, però sempre posem la facultat de traducció i interpretació com un exemple del que volem que sigui l'autònoma, que és això, una facultat dinàmica, una facultat interconnectada, una facultat internacional, una facultat sensible als problemes de l'entorn i una facultat compromesa amb els projectes institucionals. Per tot això, gràcies per convidar-me. Excuso al rector. En aquest cas puc dir que en el moment en què el rector va veure que no podia venir, com és el que li hagués agradat, a mi em va tocar la loteria, perquè vol dir que venia jo. I per part meva, res més, que tinguem un magnífic curs 2022-2023, que seguiu tan actius i actives com ho heu estat fins ara, i aquest equip de govern i aquest vicerrectorat en particular us estarà a la vostra disposició per tot allò que considereu oportú. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, vicerrector. Moltíssimes gràcies, Màrius. Per nosaltres és que és un plaer tan gran sentir-te. Primer, sentir-te perquè diguis el que diguis, o sigui, és fantàstic. Però a més, o sigui, valorem tant que des del vicerrectorat i llavors des del rectorat entenguis tan bé el que fem aquí i què fem i què som. I tot això és una sort enorme. Vull dir, ho puc afirmar perquè de vegades és molt incòmode quan veus que no t'entenen, que no saben què fer, que encara es pensen que estem traduint, no sé com, només que traduïm llibres. Vull dir, aquesta... saber que tenim aquest recolzament, que tenim aquest suport i que ens enteneu també i que entens també què fem i què volem fer, què volem arribar i que entenguis tota aquesta... el que fem amb tecnologies, etcètera,
Vull dir que sàpigues que ho agraïm moltíssim i ho valorem moltíssim. O sigui que moltíssimes gràcies a tu per entendre'ns també i per venir a donar-nos suport cada dos per tres. Això és veritat, però no ens cansarem mai que vinguis. Doncs moltíssimes gràcies i ara doncs, també donaré la paraula a la Mireia Martínez Bou, coordinadora lingüística de la Direcció General de Traducció de la Comissió Europea, que també és una sort i ens sentim molt, molt afortunats i privilegiades que puguis venir avui aquí. Moltes gràcies. Gràcies, Diana, per tot. Al contrari, el privilegi crec que és nostre. Ens agrada molt poder ser aquí i li agraeixo que em deixeu donar la benvinguda a tothom, tant a la sala com qui ens estigui seguint en línia, en aquesta taula rodona, en nom de la Direcció General de Traducció, també coneguda com a DGT, però no la de les multes, de la Comissió Europea. Per nosaltres, els actes com aquest d'avui són molt importants perquè reuneix tots els elements que caracteritzen la nostra tasca de difusió, que és una part important de la meva feina a la representació de la Comissió aquí a Barcelona, i és una tasca que articulem a través del que anomenem Translating Europe Workshops, que són actes que organitzem les antenes de la DGT, com és el meu cas, en tots els estats membres de la Unió, amb l'objectiu de, bàsicament, explorar i facilitar l'intercanvi d'idees en el món de la traducció i tot el que això suposa. Com acabeu de dir, la traducció ja hem passat dels manuscrits i hi ha un àmbit de treball molt més ampli. I volem facilitar justament l'intercanvi d'idees entre els diversos actors del món de la traducció. Per tant, és una molt bona oportunitat tot aquest cicle de taules rodones per fer això. A més, en aquest cas ho fem en col·laboració amb una de les universitats de la nostra xarxa European Masters in Translation, com és l'Autònoma a través del màster de traumàtica, i per tant encara reforça més l'aspecte de col·laboració. I això, l'associació amb les universitats ens enorgulleix moltíssim perquè és coneixement, és formació i en definitiva és futur. Per tant, tot és bo en aquest sentit. El cicle de taules rodones, deia, és una gran ocasió per reunir tots aquests elements. A més, avui tenim un panel de luxe per parlar de tecnologies de la llengua i català, que és un àmbit en què hi ha experiències molt inspiradores. Estic convençuda que sortiran idees molt interessants i, per tant, no vull robar gaire temps dels experts, que realment ja sé que els heu vingut a sentir més, però si em permeteu fer una petita falca publicitària, sí que us convido a... publicitària, entre cometes, institucional. Sí que us convido a tafanejar, a fer una cerca a Google Translating Europe, veureu tots els tallers d'aquest tipus que moltes vegades es poden accedir en línia i cada vegada més n'hi ha que són en anglès, i si teniu la sort de parlar altres llengües europees, doncs podreu accedir a molts més, però se'n organitzen constantment, cada setmana n'hi ha algun en algun punt de la Unió Europea, per tant us convido són gratuïts en tots els casos i moltes vegades, com deia, accessibles en línia. I també us convido als qui us pugui interessar a inscriure-us gratuïtament una altra vegada al Translating Europe Forum, que és l'acte central d'aquesta feina de difusió de la nostra casa, que se celebrarà del 9 al 11 de novembre, per tant, d'aquí un parell de setmanes. Feu una cerca, us convido a llegir el programa i si us interessa alguna part de l'acte, us animo a assistir-hi. I només per acabar, voldria, per descomptat, felicitar la revista Traumàtica, perquè 20 anys en el món de la tecnologia és molt de temps i això vol dir que a més veu ser pioners i pioneres en aquest àmbit, i per descomptat a la facultat pels 50 anys dels estudis. I només em queda desitjar a tothom un molt bon curs, un molt bon any acadèmic i una vegada més gràcies per la col·laboració. Moltíssimes gràcies, Mireia. Nosaltres, com deia, ens sentim molt, molt afortunats de poder participar activament en aquest Translating Europe, als fòrums, a tot el que feu. O sigui, no només com a públic, no, assistent, sinó poder col·laborar de manera activa i organitzar els workshops, etc. Sí. També aprofito per dir que la Mireia és germana, per si algú havia lligat caps, no? És germana de la nostra estimada Xènia Martínez, que era professora
va ser professora del màster d'audiovisual, una traductora audiovisual boníssima, una amiga boníssima. Va morir pobreta, però la tenim al nostre cor i ens l'estimem moltíssim i també volia tenir un record per ella. Doncs ara passarem a aquesta taula rodona que tothom té tantes ganes d'escoltar els participants de la taula rodona. Molt bé, doncs, en aquesta taula rodona jo seré la moderadora, però espero parlar poc, i llavors poder escoltar realment què s'està fent en els projectes. Val? Primer farem una, si us sembla, potser podríem fer primer una presentació molt breu de cadascuna de les persones que hi ha a la taula i vosaltres acabeu una miqueta la presentació i després parlem de què feu. Val? Vull dir, fem primer una breu presentació i després què feu. La primera persona que tenim a la taula rodona és la Marta Villegas, és la cap del projecte AINA. El seu càrrec, diguéssim, és co-líder Text Mining Unit al Barcelona Supercomputing Center. I llavors, si de cas, Marta, primer, en un minutet, no? Quina és la teva feina, què fas allà? I després ja parlarem dels projectes. Gràcies. Ho he fet bé, no? He apretat per l'estonet. Primer, agrair-vos la invitació. Estic molt contenta d'estar aquí amb tots vosaltres. Us felicito pels 50 anys i pels 100 anys. He d'advertir que estic en un procés de ciàtica i m'estic prenent un còctel de pastilles que em deixa més lenta i més espessa de l'habitual. Per tant, em disculpo ja d'entrada. Doncs bé, com has dit tu, jo actualment co-lidero la unitat de mineria de textos a Barcelona Supercomputing Center i lidero el projecte AINA, també el projecte que aniria amb Maria, que seria l'equivalent al castellà i altres llengües oficials, i algun altre projecte europeu que no els llistarem. He de dir, em fa molta il·lusió, ja que estic aquí, que vaig treballar, no fa, ja no sé quant temps fa, vaig treballar per la casa, per l'autònoma, juntament amb l'Anna Matamala, i em fa una especial il·lusió veure-la i estar aquí amb tots vosaltres. Moltes gràcies, Marta. La segona persona, la de taula rodona, sí que la coneixem tots, és la Pilar Sánchez. Ha estat... No, però ara anem així en ordre, és igual, Pilar. Anem en ordre. La Pilar, ja ho sabeu, que ha fet tantes coses que és impossible ara descriure tot. A la taula rodona està en qualitat d'editora en cap de la revista Tradomàtica, val? I també com a organitzadora del que és la taula rodona. Val? La Pilar ens parlarà de les tecnologies, però si vols concretar tu com fem aquesta primera ronda de presentació, Pilar, d'aquí, això, presenta't breument, val? O si vols presentar tu o la revista o com vulguis, però... Sí, sí, molt breu. Gràcies. Gràcies, home. Bon dia a tothom. Jo estic aquí, com deia l'Olga, en qualitat d'editora de la revista Tradomàtica. M'hauria agradat molt que ens hagués acompanyat el primer editor de la revista Tradomàtica, que és en Ramon Piqué, que està, com gairebé tots sabeu, jubilat. I molt feliç. Malauradament, això, no ens ha pogut acompanyar. El meu paper en aquesta taula rodona, en realitat, fent coincidir el 20è número de la revista Tradomàtica que publicarem properament i en el que espero que tots hagueu contribuït amb algun vídeo, alguna opinió, alguna
algun pensament sobre les tecnologies de la traducció. Doncs, a banda d'això, poder contribuir d'alguna manera i fer evident com les tecnologies de la traducció tenen molt a veure amb els estudis de traducció. De fet, que coincidim dos números rodons ja ens diu també molt. I em limitaré, bàsicament, a fer una petita revisió de temes dels que hem tocat a la revista. No us faré una classe, no. Ja podeu estar tranquils. Gràcies. Moltes gràcies, Pilar. I la tercera persona de la taula rodona és el Jordi Mas, és traductor de programari lliure i responsable dels traductors neuronals a Softcatalà. Llavors, si vols presentar primer Softcatalà, si vols, i després parlarem d'això, de projectes, val? O presenta't tu, Softcatalà, endavant. D'acord. Primer, afegir-me el que deia la Marta, que és el 50 aniversari dels estudis i els 20 anys de la revista, no? Jo vaig ser professor de traumàtica molt al principi, precisament aquest professor que s'ha jubilat, vaig col·laborar amb ell, això fa quasi 20 anys, i també vaig escriure el primer número de la revista, no? I fa tants anys, no?, que col·laborem en aquesta casa, i nosaltres hem tingut també estudiants que ens han donat un cop de mà que venen d'aquests estudis, no? Llavors, jo personalment soc informàtic de formació i col·laboro a Softcatalà, que és una organització sense ànim de lucre que treballa per la normalització de les noves tecnologies, i estic sobretot involucrat en temes de programari lliure. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots tres. Doncs la primera pregunta seria això, si ens podeu explicar una mica els projectes. Val? Comencem amb la Marta. Explica'ls com tu vulguis, vull dir, com ho expliquis normalment. Però, o sigui, per què la gent de traducció ha de conèixer aquests projectes de tecnologia de la llengua? És que aquí tenim a la gent que ja té interès en aquests projectes, però per què els hem de conèixer? I quins són aquests projectes i com funciona el projecte AINA, etcètera? Ara, pren-te el teu temps, 5-10 minuts, i explica'ns una mica què feu. Molt bé. El primer explicaré una mica la trajectòria d'AINA, d'on ve i els objectius, i en tot cas, al final, miraré a fer com, no? Per què, diguéssim, els estudiants, no? La comunitat de traductors els ha d'interessar o els pot interessar un projecte com aquest, no? AINA va néixer fa un parell d'anys d'una manera més moderada, i aquest any, el 2022, doncs ja va rebre un finançament, es va escalar, o sigui, un finançament important, i té com a objectiu desenvolupar les infraestructures lingüístiques, després veurem què volem dir per infraestructura lingüística, suficients i necessàries perquè puguem fer vida digital, perquè els ciutadans puguem fer vida digital en català amb normalitat, igual que ho fan els altres ciutadans de llengües globals, i perquè la indústria local tingui, disposi d'eines i recursos que l'ajudin a incorporar el català amb aquestes aplicacions d'intel·ligència artificial. De manera que no hagin de fer una unicitat per incloure el català, no? Perquè és el que moltes vegades ara s'hi troben, sinó que incloure el català sigui fàcil, rendible i factible, igual que introduir un mòdul per l'anglès o per l'estat. I això què vol dir? Quan diem infraestructura, doncs què volem dir? No? En el nostre cas, infraestructura, bàsicament, donada a l'estat de la tecnologia, probablement el Jordi ens explicarà també, no? Actualment la tecnologia de la llengua es basa en xarxes neuronals, amb l'aplicació de xarxes neuronals, el deep learning, no? I les GPUs, tot això. I aquesta tecnologia necessita, per tenir objectius raonables, necessita dades massives. Per tant, la primera base fonamental de la infraestructura és obtenir dades. Anem buscant dades com a bojos. És a dir, i aquestes dades, una vegada les tenim, doncs hem d'assegurar-nos que compleixen amb tots els requisits legals. Això és un follon terrible, però terrible, perquè no estem preparats. És a dir, la legislació no preveia aquesta situació i, per tant, tenim molts entrebancs. Hem d'aconseguir moltes dades, dades massives, dades de qualitat, i dades que siguin legalment les puguem fer servir i sobretot les puguem redistribuir, perquè l'objectiu d'AINA és posar tots els recursos a disposició de la comunitat, tant de la comunitat científica, però també de la indústria. Per tant,
ho hem de llicenciar tot amb llicències permissives. Aquest és el primer pas. Una vegada tenim dades, doncs aquestes dades les hem de preprocessar i deixar-les llestes doncs, perquè siguin processables i es puguin ingestar doncs, amb aquests enlaçades amb les xarxes neuronals o amb les aplicacions de processament del llenguatge que toqui. És a dir, el preprocés i la neteja de dades és una part molt important també de les nostres tasques. Una vegada tenim dades, bé, he de dir que, aquí faig un parèntesi, de que segurament la gent coneix Aina a través o identifica Aina amb aquesta campanya de Common Voice a recollida de dades. És a dir, això és una acció d'Aina, una acció important, una acció que ha tingut un impacte i una acceptació per la població molt, molt gran i que agraïm tremendament, val? En la que ha participat molta gent i que això es va iniciar doncs, inicialment per Softcatalà, per altra gent que no només Aina, però no és només Aina, no és només això. Aquest és un vehicle per obtenir dades de veu, que ens funciona molt bé i que està donant els seus resultats, però és una manera més de recollir dades, en aquest cas dades de veu. Perquè quan parlem de dades, sempre parlem de dades en totes les seves modalitats. Volem textos, volem veu i voldrem també imatges en el seu moment, fins i tot vídeos. Llavors, quan ja tenim això de les dades, el següent pas, diguéssim, és generar models de la llengua, models de veu també, i fins i tot motors de traducció que permetin proveir a la comunitat d'aquests recursos, perquè costa molt computacionalment no només disposar de les dades suficients, sinó del còmput suficient per generar aquests models. D'acord? Per tant, aquí aprofitant que estem al Barcelona Supercomputing Center, doncs aprofitem aquesta circumstància per poder generar aquells models que difícilment la indústria o altres centres de recerca més petits no podrien generar. D'acord? Doncs aquestes són les dues grans línies. És a dir, dades i models. La tercera pota és la veu. En veu, el català està pitjor que no que està en text. Per tant, la primera fase, com ja he dit, ha sigut la recollida aquesta a través de Common Voice, però també tenim tirat endavant projectes doncs, amb TV3, amb IB3 de Mallorca, ho tindrem amb Punt Mèdia de València, amb ràdios locals, doncs, per obtenir fonts de veus disperses, representatives a tota la geografia de totes les parles, d'acord? I això és per entrenar models de la generació i síntesi de veu. Aquest primer any tindrem dos primers models, però a mesura que anem avançant en el projecte Aina i quan tinguem les dades de les licitacions, que no us en parlaré, podrem entrenar els models amb dades suficients per tenir resultats òptims. Hem de dir que aquest primer any hem llançat una licitació per tenir dades anotades. Les dades anotades ens serveixen per adaptar els models o entrenar els models per tasques concretes. Per exemple, dades anotades en traducció vol dir tenir els textos alineats per poder entrenar traductors. En veu, volem dades transcrites i ben transcrites amb els spams de veu, no, del temps, doncs per poder entrenar els motors dels sistemes de reconeixement i síntesi de parla. I amb text anotem dades doncs, en qüestions com sentiment anàlisi, en detecció de llenguatge abusiu, per tasques de resum automàtic, classificació de textos, identificació d'intents, que això és molt important doncs, pels chatbots, no? Pels sistemes de chatbots, etc. I aquest primer any hem llançat una licitació oberta per 1,5 milions d'euros que tot just ara, aquest final d'any, sortiran les empreses adjudicades. Per tant, estem fent molta feina dins d'Aina, sempre en aquesta línia, no? De proveir la infraestructura necessària perquè els grups de recerca, la comunitat científica i la indústria tinguin les eines suficients per normalitzar el català. Entenc que jo sempre poso com a objectiu, no sé si coneixeu la sèrie aquella Star Trek, no? On el capitán Kirk, no? I el doctor Spock
parlen amb l'Enterprise, que és la nau, no? amb anglès, amb la seva llengua, amb tota normalitat, i així és com haurà de ser, no? És a dir, que parlem amb tots els gins, doncs, amb català, amb normalitat, dintre d'un context multilingüe. I la pregunta que deies tu, especialment doncs, en un entorn així perquè ens ha d'interessar, jo entenc que no podem viure d'esquena a la tecnologia, és a dir, al contrari, ens hem d'aprofitar de la tecnologia, no? De les eines i els recursos que ens dona la tecnologia. I, per tant, en un àmbit com és la traducció i l'interpretació, és clau aprofitar el moment, no? I tots aquells avantatges que la tecnologia ens aporta doncs, per millorar els nostres processos, per no? Retallar temps de producció, per millorar. Òbviament, segur que té un impacte que els perfils s'han d'adequar a les noves circumstàncies, no? Però això passa en gairebé totes les professions. Jo no crec que hi hagi cap professió que no hagi hagut d'adaptar-se a les circumstàncies, no? de la tecnologia, però sempre a mirar-ho en positiu, no? És a dir, quines oportunitats ens dona la tecnologia i adaptar-nos i saber aprofitar i viure-ho en positiu. Moltíssimes gràcies, molt bé. Està molt bé perquè ens has explicat, posat el context, però a més entrant allò en detall i parlant de cap on aniran les coses, molt, molt interessant, moltíssimes gràcies. Doncs Pilar, vaig una mica en ordre, eh? Aviam, ens interessaria saber això, no? O sigui, la revista, quan has estat mirant ara, fent el repàs dels 20 anys, quins temes, com ha evolucionat la tecnologia relacionada més amb el nostre àmbit, que és la traducció, no? Des dels primers números fins ara. Sí, gràcies. Doncs començo precisament per on ho deixava la Marta, perquè tots els temes que hem anat tractant a la revista estan vinculats al context socioeconòmic, si estan fets, crec, del moment. En realitat, de fet, la revista neix l'any 2001 amb un número 0 dedicat a les memòries de traducció, a la traducció assistida, que era el súmum de les tecnologies en aquell moment, i neix per l'interès d'un petit grup de professors de la casa. He mencionat abans el Ramon, però no vull deixar de mencionar l'Anna Aguilar, que també estava en el grup al començament, quan es comença a germinar. Crec que la Laura també hi havia estat, la Mariana també en algun moment, Mònica Fernández, Joan Vilarnau, bueno, noms que potser Joan Parra no me'l volia deixar. I érem, en aquell moment, vèiem com fora de la universitat estaven passant moltes coses que tenien que veure molt amb els ordinadors, com els productes digitals estaven fent lloc, no per traduir, sinó per viure, per fer qualsevol tasca social, econòmica, cultural, i com en aquell moment doncs, ja vèiem, per exemple, com el Termcat començava a fer accions en pro de obtenir versions de software traduïdes al català, perquè si no el català quedava fora del món digital i coses d'aquesta mena. Allò és el que està passant ara també, que és, a l'escala actual és que el català tingui la dimensió digital que permet que es pugui utilitzar amb tota normalitat com a llengua i, per tant, no ens estranyi allò que un tuit que no fa gaire o fa ja cert temps ens va revolucionar una miqueta les xarxes, que és jo vull que la meva torradora em parli en català. Doncs, efectivament, volem que la torradora ens parli en català, igual que un danès li parlaria en danès. Però no me n'aniré per les branques i l'Olga em mira allà amb el meu. No, és cansament. Cansament, però per tota la setmana. Feia broma, feia broma. Com deia, la revista neix, sobretot, com a pont entre el món professional, el món acadèmic i l'alumnat. L'objectiu final era formar correctament, formar d'acord amb les necessitats del nostre entorn als traductors. Però per poder-ho fer havíem d'aprendre nosaltres. I ens trobàvem amb un equip de professors molt interessats, però alhora desconeixedors de tot el que estava passant. Pensem que les magnífiques aules d'informàtica que tenim aquí al voltant
doncs, no existien. Teníem una sola aula i bàsicament era per fer anar al PAIN amb els alumnes que estaven d'Erasmus que es poguessin comunicar. Poca cosa més hi teníem. No? Bueno, doncs comencem amb les memòries de traducció, que és un número que va tenir molt, molt, molt de ressò, perquè va ser el primer gran volum dedicat exclusivament a la traducció assistida per ordinador. Va dir que la revista traumàtica neix ja des del bon començament com a revista digital, cosa que crec que va ser un gran encert, donat sobretot l'àmbit d'interès de la revista, i que neix també amb un propòsit molt clar: ser global, ser útil per tothom, però sobretot ser útil localment. Per això sempre s'ha publicat totes les metaetiquetes, com a mínim totes les metadades dels articles en català, en castellà i en anglès. A banda, l'article pot estar en una d'aquestes llengües, fins i tot hem arribat a publicar alguna cosa en sard, però paraules clau, títol i resum ha d'estar sempre en les tres llengües, perquè les tres llengües considerem que són capaces de comunicar tot allò que necessitem. Després de les memòries de traducció, comencem amb el de localització. Aquí tenim un article del Jordi Mas. Localització en general, perquè és que tot era tan incipient que pensàvem que podíem abarcar-ho tot en un sol número. Localització de software, localització... Clar, és que m'atreviria a dir aplicacions mòbils, és que no existien, no existien. Aquí parlaven de programes que s'havien de descompilar, recompilar, de llibreries... Era realment complex per a algú que no tenia res a veure, que teníem una formació humanística en aquell moment, lingüística fonamentalment. Després dediquem un número a la documentació, Pilar Cid, aquí t'incorpores, bàsica des del punt de vista tecnològic en la formació del traductor. I un cop ja hem fet amb traducció assistida el producte, que és la localització del software, i com recollim la informació, que és la documentació, ens llancem a les indústries de la traducció. Aquí és on comencem a veure que potser la cosa no era tan local, que hi ha una cosa que es diu multilanguage vendors, que hi ha una cosa que es diu generadors de contingut, que són els que van dictant una miqueta com és la indústria. I veiem per primer cop un primer producte que no sabíem en aquell moment quin impacte tindria, que era la traducció automàtica. De fet, dediquem el número a la traducció automàtica. Així, ara ningú se li podria dedicar un número a la traducció automàtica. Entraries per una porta, per una altra, sí? Nosaltres vam ser molt valents. Després ja vam veure que, bueno, alguns productes tenien característiques concretes, i entre altres, localització de videojocs, que comptem amb les companyes de Transmedia, en concret el coordina la Carme Magirón. Aquest número és un dels números més citats de la revista, val a dir, probablement perquè la comunitat acadèmica darrere de totes les indústries de la llengua i l'entreteniment és enorme. Alhora, ens adonem que les tecnologies tenen sobretot impacte, les tecnologies de la traducció tenen sobretot impacte en la traducció científico-tècnica o en la traducció especialitzada, si més no. Llavors, fem el gir cap a la terminologia, la gestió terminològica, i fem un número dedicat particularment a com gestionar, com obtenir recursos de terminologia. De la terminologia, passem en on es troben aquests termes. I llavors, vam fer un número dedicat als corpus lingüístics, ara que serien... Estem una miqueta tornant de nou al mateix punt. Es tractava de col·leccions etiquetades, d'on extreien informació de forma estructurada, etc. Representants de la llengua intentaven representar o l'estàndard o bé una variant de lingüística concreta. Després, més endavant en la traducció automàtica, hem abandonat l'etiquetatge i ara estem tornant de nou a etiquetar aquests corpus. Arribem al número 8 i en el número 8 fem un canvi que per a la revista va ser molt important. Passem de publicar en HTML a publicar a través d'un sistema de gestió de publicacions acadèmic que permet gestionar correctament tot el procés editorial, permet que els índexos de bases de dades acadèmics ens vegin, observin la informació, la descarreguin, i comencem a treballar amb JS gràcies a la col·laboració del Servei de Publicacions. Aquí ens dediquem al número a la localització i al web, la localització multimèdia. Probablement allà on pràcticament totes les tecnologies conflueixen, perquè tant les tecnologies que ens fan servir com les que s'utilitzen per publicar, com les diferents modalitats de la informació, són rellevants en aquest cas. Fins aquí encara no havíem parlat d'una cosa que al nostre entendre és essencial i que no entraré més perquè crec que probablement en Jordi en parlarà després, que és el programari lliure. Fins aquí havíem parlat únicament de programari
que es fa servir, és cert, però que és propietari, que pertany a algú i que fa que, en aquest cas, el traductor, quan entra a treballar en aquests àmbits, depengui, en certa manera, tant la seva autonomia com a professional com la seva autonomia com a expert en la llengua i en la cultura de les eines que algú li proporciona, i en concret algú que busca un benefici econòmic. I és precisament el que també, d'alguna manera, l'Aina contribueix a eludir, no? A evitar. A partir d'aquí ja estem en l'any 2010, ja comencem a parlar de temes més específics, hem vist que els macrotemes no ens els acabarem. Llavors, entrem en un tema que ara, a veure la reacció de la sala, postedició, canvi de paradigma. Postedició no vol dir res més. En aquell moment volia dir, agafo una traducció automàtica probablement dolenta i amb una operació molt, molt, molt ràpida, deixo el text de manera que el client digui que és bo i em pagui. Ara ja no vol dir el mateix, ja són 10 anys de diferència, no? Probablement ha canviat. Però aquí ja estàvem veient aquest canvi de paradigma que ens ocuparia molt i fins i tot ens preocuparia una mica, no? Encara estaríem aquí. Número 11 el dediquem a, després de veure tot això, com ensenyem a la formació. Perquè és una reflexió imprescindible. Necessitem formar persones que l'entorn pugui assumir i incorporar-se al mercat laboral, però alhora han de ser persones autònomes, crítiques, amb prou coneixement de la llengua, la cultura, l'economia i cadascun dels àmbits, com per poder decidir on volen treballar, de quina manera en volen treballar i no convertir-se únicament en obrers d'empreses, que també és molt lícit, però és un ventall que no hem d'oblidar, l'hem d'incorporar tot. El número 12, el 2014, es dedica a traducció i qualitat. Aquest es fa en una associació empresarial, que és tot el contrari del que fèiem quan parlàvem del programa lliure, que és Taus, probablement alguns de vosaltres us sona, i obrim una secció de recerca que fins a aquell moment encara no existia, que era la secció tecnomàtica oberta. Oberta a qualsevol investigador sobre tecnologies de la traducció per poder publicar els seus resultats. I aquesta secció des d'aquell moment ja no s'ha tancat mai. Sempre hi ha hagut obres que hem pogut publicar en aquest sentit. El número 13, tornem un altre cop a preocupar-nos per llengües menors. Menors en termes comercials, en termes d'indústria, i ens dediquem a la normalització a la indústria, a la normalització en estàndards, a la normalització en llengües. És a dir, veiem com s'està abandonant que cada empresa treballi amb el seu format, cada empresa treballa amb el seu llenguatge i veiem com, per exemple, neix LixLive com a un format perquè els enginyers puguin explicar als traductors què estan traduint i coses similars. Apareixen nous productes de hardware, fins i tot, de maquinari, traducció i dispositius mòbils. Tenim nous productes per traduir, però també traduïm amb altres productes. De cop i volta hi ha gent que ja podem traduir des del mòbil qualsevol cosa. Ens tornem a plantejar el 2017 la traducció automàtica, estat de la qüestió, ja no som ambiciosos, però precisament el traiem el 2017 quan encara no ha esclatat la traducció neuronal. És l'últim gran any de la traducció estadística. O sigui que quan el publiquem ja fem tard. És una reflexió innecessària, és una reflexió oportuna, però és una reflexió que podríem tornar a fer en breu, probablement. I a partir d'aquí també comencem a abordar el factor humà, que probablement és el que menys hem cuidat, no? Comencem un número, en aquest cas, de traducció i disrupció, que va coeditar a la Gana, l'Olga Torres, on veiem com tots aquests canvis en traducció estan canviant tant la percepció de la llengua com de la cultura, com de la cultura de la identitat, fins i tot els individus dins de la comunitat. Entrem en un terreny que encara no ens havíem preocupat, sí en els àmbits més genèrics, però no en concret en la tecnologia concreta, que eren les tecnologies de la interpretació, que amb la pandèmia de nou han esclatat. Aquest és un número prepandèmic, per tant, arriba fins a com serà la interpretació remota, i ara ja sabem com és. La pandèmia ens deixa sense dossier específic, només tenim secció oberta, per tant, el número 18 no va tenir un dossier. I el número 19, que és l'últim que hem publicat, que és el de l'any passat, el vam dedicar a la interacció entre persona i ordinador en traducció i interpretació. Parlàvem de programaris per estudiar aquesta interacció en l'àmbit de la traducció, que probablement és el punt de partida per entendre com hem d'ensenyar i com hem d'integrar dins de la formació aquestes eines.
Arribem al número 20, que és el dossier especial, on el que volem és fer un panel, un dossier molt divers, alimentat tant per les persones que ja han escrit a la revista com per la informació que estem recollint a través de les preguntes que hem llançat. Preguntes no totes orientades a traductors. Hi ha preguntes, per exemple, fas servir la traducció automàtica i no ets un professional? Per què? Com la interpretes? Fins a quin punt ets crític? I ens ha donat peu també a la sèrie de taules rodones que hem començat a celebrar i que acabarem ja en breu, dedicades a la formació en tecnologies, la recerca en tecnologies, el futur que ens espera, i aquí vam comptar precisament amb el director de recursos de la Direcció General de Traducció de la Comissió Europea, és a dir, qui és el responsable del e-translation, del motor e-translation, així com amb el professor Miquel Forcada de l'ACAN. Celebrem aquesta i ens queda per celebrar l'última, que és la del mercat. Crec que amb tot això i amb el que ens ha disposat també la Marta, queda clar que vam néixer com a revista com a fruit de l'interès d'uns professors concrets, però afectem a tothom i som a tot arreu. I fora convenient parar l'atenció, no més l'atenció de la que requereix, no som el centre del món, però sí estem en tots els, essencialment en totes les pràctiques de traducció. D'aquí la rellevància tant de les tecnologies com elles mateixes com de les llengües dins de les tecnologies o amb les tecnologies. Ara mateix el desenvolupament de les tecnologies està molt vinculat amb el desenvolupament de cadascuna de les llengües precisament per la necessitat de les dades. És important per atenció a que aquestes dades, sobretot en llengües que generen poques, no es perdin, no quedin diluïdes, no s'escapin. I aquí és on nosaltres també volem parar atenció. En el futur, us anuncio que hi haurà un número de traducció i literatura, tecnologies de la traducció i literatura molt properament, i que hi haurà un número també sobre ergonomia, seguretat, higiene del treballador en traducció i tecnologies. Això també passarà en el futur proper, però estem oberts al que ens hagi de deparar el futur i entre ells probablement tornem a parlar de la traducció. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Pilar. Aviam, som col·legues, parlem moltes vegades, però vull dir que jo vull donar un reconeixement, ara que vaig de gana, vull un reconeixement a la revista Tradumàtica i, aviam, i especialment a la teva feina, perquè hem vist amb aquesta repassada i ho hem de reconèixer, com, o sigui que a vegades ve la Pilar, escolta que això ho petarà fort, no? Passarà això, tal. Perquè t'informes, perquè llegeixes, perquè ets acadèmica, perquè ets experta, no? I aquesta és la feina de la gent de la universitat, no? Vull dir, veure què està passant, analitzar-ho, preveure, fer totes aquestes previsions, anàlisis, i després veiem cap on ha anat tot, i sempre Tradumàtica ha estat per allà observant i avisant, escolta, que passarà això, vigileu. Moltíssimes gràcies. Perquè ho conec, la revista Tradumàtica, un dia, ha tingut molts alts i baixos i no és gens fàcil. Aquesta constància dels 20 anys, no és gens fàcil publicar els articles que tinguin un nivell, que tinguin la qualitat que s'espera, etc. Vull dir que moltíssimes gràcies per haver estat allà cada any de tots aquests 20 anys, per tota la feina d'edició i per cuidar el curator dels continguts. Moltíssimes gràcies, Pilar. Faig aquest reconeixement. I el Jordi Mas, aviam, jo, clar, soc català, vull dir, és que podríem estar parlant també tot el dia, tot l'any. Aviam, jo voldria destacar unes coses abans de donar-te la paraula, Jordi. Aviam, la primera és que molta gent fa servir Softcatalà pels recursos, val? Té molts recursos per traductors, ens ho pots ampliar. Els nostres traductors, traductores al català, sempre els recursos de referència són Softcatalà. Després, però, el que és molt important des del meu punt de vista,
el que heu aconseguit a Softcatalà, a part dels recursos que, o sigui, que són importantíssims, és aquest empoderament que heu donat als alumnes, als estudiants o antics alumnes que s'han integrat a Softcatalà. O sigui, els equips de treball que teniu a Softcatalà, que són tan interdisciplinars i multidisciplinars, els projectes que heu fet amb els diferents perfils i com treballeu amb els traductors i traductores que van a Softcatalà, vull dir, és envejable. O sigui, allò sí que és una universitat de la vida, saps? I llavors ells ho fan, els equips que treball, que teniu, que són de voluntaris, que encara té més mèrit, però és que si els nostres alumnes, vull dir, que sempre els adrecem que vagin a Softcatalà, i van als llestos, i van als llestos, i va al Marc, i va, bé, tots els que teniu són els superllestos, però, i llestes també. Exacte, la Sara, vull dir, bueno, la gent supercrac, no? Però és que si hi anéssim més, és que no caldria l'assignatura de tecnologies, llavors sí que no caldria, perquè aprendrien amb projectes reals i, a més, amb utilitat amb utilitat real, no? Jo voldria que parlessis d'això, dels recursos que feu, però sobretot de qui està fent aquests recursos, perquè si els nostres estudiants anessin allà, ja llavors aprendria moltíssim. Doncs tu mateix, Jordi, moltes gràcies. D'acord. Jo primer volia parlar una mica de l'explicat particular, perquè jo porto 20 anys en el món de la traducció, porto més de 25 anys, i per mi no sé si heu vist la pel·lícula aquella de Disney, d'Up, no? Les meves filles li diuen La casa que vola, no? Que hi ha un moment que el senyor veu en blanc i negre tota la vida passant per davant, no? I tu ara aquí, en un moment, m'has fet passar la meva vida com a voluntari de traducció de tot el que hem viscut en totes les iteracions que la tecnologia i la societat ens ha portat, no? I crec que jo soc l'actor de Cradomàtica, vaig a col·laborar amb el primer número, avui en dia no estic massa, perquè jo no es presumi jo escrivint software, que no escrivint textos, però... Però bàsicament m'ha semblat un recorregut molt amic i molt emotiu i et felicito i soc lector de la revista. No? Llavors, per contestar la pregunta que em feia, jo també volia agrair als estudis, perquè nosaltres hem tingut sempre estudiants de TFM, aquí tenim el Marc, aquí tenim tot el país de Casanovas, tenim el Sal, hem tingut un munt de gent molt potent, no? Gent d'aquella que dius, val la pena invertir-hi, no? Són gent tan potent que si invertim en ells segur que surtin coses interessants, no? I per posar-vos alguns exemples de coses que hem fet amb els nostres estudiants, perquè crec que mereix la manera destacada. Començaré per l'últim, no? L'últim va ser una noia que es diu Sara, que va venir amb el Marc, que és professor d'aquí, em va dir res, que vol fer un traductor japonès-català. Jo he dit, som-hi, per què no? No existeixen corpus, no? Una miqueta del que deia la Marta, no hi ha coneixement previ, comencem i ens hi posem. I va ser tan divertit, ens ho vam passar tan bé, no? Que jo crec que aquesta és una de les coses de la vida, no? Passar-s'ho bé, no? També vam tenir al seu moment un estudiant que es diu Vicenç, que era valencià, no? I aquest noi ens va ajudar a prendre la decisió molt important sobre català, no? Per un costat teníem... Softcatalà ha tingut molta relació amb un projecte de traducció automàtica bastant en regles que es diu Apertium, no? Per raons històriques. I jo vaig ser la persona que vaig posar sobre la taula de canviar la tecnologia i entrar en tecnologies neuronals, no? I, clar, hi ha un vincle emocional allà. Jo sempre dic, va ser més difícil prendre la decisió de transicionar cap a la part humana, no? De convèncer la gent de transicionar cap a aquí que no tant fer-ho, no? I va ser precisament un estudiant vostre amb el qual jo em vaig entendre i jo dic, escolta, fem això científicament, fem una avaluació humana, no? D'això, fem una avaluació humana del traductor d'Apertium anglès-català, del traductor de Google, això fa uns anys, i del nostre, i determinem què diuen els humans, no? I també què diuen les metes, i finalment va sortir, que malauradament em sap greu, perquè jo tenia molta pressió a Apertium, però que el parell, a més, aquí està el Marc, que ha fet l'anglès-català a Apertium, però que bàsicament la qualitat era el doble, no? Llavors van prendre la decisió i precisament va ser gràcies a un estudiant d'aquí, no? I podria continuar perquè n'hi ha d'entitats molt divertides amb gent vostra i amb alumnes i amb els quals tenen relació, no? Centrem en la pregunta, no? Perquè després ho deu anar a dinar. Què fem, no? Llavors, jo una miqueta què fem i com la gent pot participar-hi, no? Que és una mica la pregunta. Jo explicaré una mica com l'evolució del temps, no? Perquè nosaltres hem anat afegint, però no hem deixat de fer el que ja fèiem, no? Llavors, nosaltres... Jo crec que tenim 5 eixos d'actuació. No? Un primer que ens apassiona, que és la traducció de programari. Jo crec que tothom a Softcatalà tradueix alguna cosa. No? I aquí nosaltres portem molts anys traduint programari lliure. No? I això crec que és important fer un petit encís. Nosaltres sempre pensem que el programari que és comercial ha de ser remunerat la traducció. Per tant, si un senyor Google, un senyor
Apple, que vol fer programari en català, el que ha de fer és contractar els professionals que per això surten de facultats com aquestes. No? Llavors, nosaltres sempre hem trobat a l'espai amb el programari no comercial, que és, pot ser principalment programari lliure, i hem deixat l'altra part a la gent professional. No? I a més, nosaltres com a comunitat de voluntaris, que és una comunitat de voluntaris, òbviament interaccionem millor amb altres comunitats de voluntaris. Llavors, un primer eix d'actuació que tenim és la traducció del programari i hem fet coses com traduir parts importants del sistema operatiu Linux, no? Hem fet coses com, per exemple, traduir aplicacions que estan disponibles per Android, Linux, Mac i Windows, com per exemple pugui ser la suite ofimàtica LibreOffice, que és bastant important, es fa servir a moltes universitats, el navegador Firefox, el sistema de correu Thunderbird, el programa de dibuix gràfic, GIMP, el vectorial, Inkscape, i la llista és molt llarga, no? Jo crec que hem traduït al voltant de 4 milions de paraules que mantenim actives, no? I continuem fent molta feina d'això i ens agrada les atrocions que posin bé, no? Llavors, en el moment que es van engrescar a fer això primer, va ser sortir la segona eina, la segona àrea d'actuació, que és una miqueta la que es referia aquí l'Olga, que són eines per traductors. Nosaltres com traductors vam pensar de crear eines per nosaltres. No? Llavors, quin tipus d'eines hem fet? No? Hem fet una guia d'estil, llavors des del principi, crec que la primera edició la vam fer en 1999, en seguida doncs, vam fer una primera guia d'estil que explicava una miqueta davant dels dubtes que ens representa la traducció, que són molts, moltes vegades no hi ha una opció correcta i incorrecta, sinó una qüestió d'estil, quina escollíem nosaltres i explicar el per què. No? Això vam col·laborar amb AlterCAP, la continuem mantenint activa, és de referència, no? La fa servir moltíssima gent. També vam crear reculls de termes, no? Això vam col·laborar moltíssim amb AlterCAP en aquests dos recursos. No? I avui en dia la terminologia, avui en dia fem l'extracció automàtica de la terminologia, al principi era una cosa que era curada, no? Per humans, però amb el temps ha sigut reemplaçat per màquines. I per últim, una cosa que també jo considero molt, que també és un altre recurs que també és molt important i que utilitza molt la gent, que és bàsicament nosaltres cada nit, no? Quan la gent dorm, descarreguem uns 200 projectes de programari lliure, baixem totes les traduccions, les indexem i creem memòries de traducció i fem una base de dades que sigui que pugui cercar. No? A part, també incorporem les traduccions que són públiques de la gent d'Apple i Microsoft per tenir, perquè és molt important, no? Aquesta gent també fa molta feina molt important al català. Llavors, els traductors poden anar allà i buscar Hacker, no? Llavors, pots veure Hacker com s'ha traduït els diferents projectes i les diferents perspectives. Hi ha molts projectes que perspectives diferents i són un tema diferent. I com a complement d'això, també generem informes de qualitat automatitzats, no? De correcció gramatical i terminològica de tots aquests projectes i treballem amb aquesta gent perquè vagi millorant una miqueta l'altre. No? Fem moltes coses dins la traducció perquè és el nostre dia a dia i això és el que continuem fent. No? Això sí, hi ha un segon eix. Un tercer eix que també és molt important i en el qual jo crec que vam començar fa uns 10 anys eren les eines pels usuaris finals. No? També una miqueta d'eines lingüístiques pels usuaris finals. Aquí vam començar amb els correctors. No? El corrector que nosaltres hem elaborat és bàsicament el corrector que porten tots els programes lliures i molts dels comercials. No? A partir d'aquests correctors, no? Per exemple, són capaços d'extraure informació i ser capaços de fer un conjugador de verbs. No? Com la informació és molt rica i està ben etiquetada, doncs tenim un conjugador de verbs també. També tenim un sistema que parteix les síl·labes. Això és pels usuaris, no? Sobretot per estudiants i ja que està aprenent la llengua. Òbviament també tenim un sistema de correcció gramatical que té més de 3.500 regles, no? Curades per humans. També tenim un diccionari de sinònims que hem creat nosaltres des de zero, no? Fent servir una barreja de tècniques, fent servir molt les coses que havíem obert d'AlterCAP, d'altra gent, fent servir algunes tècniques també automatitzades, i és un dels grans serveis que estem oferint ara mateix, penso que és el tercer, no? És el diccionari de sinònims, i és bastant xulo, ha sigut un projecte molt maco. I també oferim un traductor, i aquí dintre de la traducció nosaltres tradicionalment ens havíem recolzat en Apertium, que és un projecte al qual tenim un emocional molt fort, i últimament una miqueta més en tot el tema de traducció neuronal. I aquest seria el tercer eix. No? Hi ha un quart eix, que és un resultat d'aquest tercer eix, que seria una miqueta, amb aquest viatge que nosaltres hem fet de crear aquestes eines pels usuaris, doncs hem hagut de crear recursos alguns una mica similars als que està fent ara. Però nosaltres ens hem creat com a part d'aquest viatge per a nosaltres fer eines, hem decidit, com nosaltres sempre treballem en lliure, doncs fer-los públics. En aquest sentit, doncs nosaltres hem publicat alguns corpus, hem publicat també models de traducció neuronal, de comunicació, però tot això sempre encaixat en el sentit de nosaltres estem fent un projecte, necessitem alguns recursos que no existeixen, els contribuïm i la IA ens pot fer servir o no.
I després un cinquè eix que també és molt important per nosaltres, que és la web, no? Que al final nosaltres a la web hi fem molt esports, no? Maneguem tot el sistema de nosaltres, no? Entrant. I la web és el que dona visibilitat a la nostra feina i és el que ens permet connectar-nos amb els nostres usuaris, no? Actualment tenim 70 milions de pàgines vistes a l'any, que són bastants, estem creixent a un ritme amb 12% anual. Si tot va bé cap a dintre de 3 o 4 anys, doncs segurament arribarem als 100 milions de pàgines vistes. Llavors, això per què és important? Perquè nosaltres al final, com a comunitat d'usuaris, sempre vam néixer amb vocació de servei cap als usuaris. No? Llavors, per nosaltres aquesta és una mètrica important perquè denota l'impacte que tu tens en la normalització lingüística. Com ajudes a la gent? És tot ajudar la gent. No? I això és una miqueta com fem. No? Llavors, respecte a col·laboració, nosaltres col·laborem amb moltes universitats, no? Com col·laborem nosaltres a la UOC, amb moltes universitats, amb estudiants, etc. Jo et diria que a la vostra universitat té un índex d'èxit de projectes molt alts. Hi ha moltes universitats que hem col·laborat, el PC també. Molts projectes s'han quedat pel camí en el vostre equip d'un èxit molt alt. I després treballem amb moltes comunitats lliures. No? Tots aquests projectes que traduïm són sempre en col·laboració de comunitats lliures i també participem en moltes comunitats internacionals. Una miqueta el que fem en recurs. Jo sí que el que volia destacar al final és que nosaltres, bueno, doncs som voluntaris, ho fem com una cosa que és a part de les nostres feines i és una passió. Nosaltres no tenim recursos econòmics, tenim bastants recursos econòmics, però no tenim gent que ha de crear. Aquest és el que. Molt bé, moltíssimes, moltíssimes gràcies. Perquè, aviam, aquestes coses les sabem, pots anar a la web, pots veure els projectes, però és molt diferent quan ho explica una persona, no? Vull dir que, moltíssimes gràcies, Jordi, per venir. A més, vull dir, si el seguiu per Twitter, és que tu cada dia penges, mireu això, acaba de sortir allò, mireu allò. Perquè tens realment aquesta vocació d'ajudar i que, vinga, no, aprofiteu això, mira. Però no, moltíssimes gràcies. Aviam, doncs, està previst acabar ara mateix, vull dir que és una cosa. Sí, no sé si algú té alguna pregunta ràpida o ha vingut aquí amb la il·lusió de poder preguntar a la Marta, ja que la tinc aquí. Vull dir, però en teoria ara és l'hora d'acabar, però no sé si hi ha algú que tingui alguna pregunta per la Marta, pel Jordi, per la Pilar, no sé. Si no, jo entenc que és que voleu respectar l'horari de dinar, etcètera, però perquè podríem fer moltíssimes preguntes. Aviam, si... Sí, no n'hi ha cap... Si no n'hi ha cap, segur? Sí, va. Aviam, jo sí que diré, com a degana, de debò, o sigui, tot això, que tothom sigui conscient que el repte que ens ve a sobre com a facultat de traducció, vull dir, les tecnologies i la traducció neuronal, vull dir, és un meteorit que ens ve a sobre que moreu. Val? Vull dir que jo com a degana prenc nota, val? En soc conscient i hem de veure com realment convivim amb aquesta realitat, amb el futur immediat. Hi ha molta gent, diuen, clar, hi ha molts deganes no, que no... Saps? Que estan d'esquena a la traducció automàtica, que viuen en un altre món. Jo ara mateix marxo cap a Sevilla a una trobada de l'assemblea de facultats de traducció i interpretació de tota Espanya i es posarà sobre la taula precisament aquest repte, no? Clar, hi ha molta gent que no sap. Clar, jo en teoria sé, val? En teoria, no soc tan experta com vosaltres, però en teoria sé. I sé que hem de fer una reflexió. Val? Hem de fer una reflexió de com impactarà això a les titulacions, a les sortides laborals, als estudiants. Vull dir que sapigueu que agraeixo molt l'organització d'aquesta taula rodona, agraeixo molt haver-vos conegut més en persona per tenir una interlocució directa
quan hàgim de fer aquesta reflexió. Un cop més, moltes gràcies, Pilar, per organitzar la taula rodona. Estem aquí als 50 anys dels estudis de traducció i hi ha un punt d'inflexió d'això, de com afectaran les tecnologies, o sigui que també no és una xerrada qualsevol, no és un acte, no és una inauguració de curs qualsevol, posa sobre la taula temes tan importants. Ja tothom, tots els que esteu aquí, tracteu molts temes importants, però que sapigueu que aquest és un tema important i per això també ha estat el tema de la inauguració, val? Perquè tot això tindrà una repercussió molt directa en la vida, en la nostra vida com a traductors i traductores, val? Vull dir que, si voleu, i tant, endavant. Perdoneu, parlant d'impacte, no, que té la tecnologia, especialment, no, una facultat com la vostra, jo crec que ara s'hi ha d'afegir aquests sistemes que són traducció speech to speech. Sí. Això és brutal. Vale? És a dir, clar, ara de veu a veu feies de veu, transcrivies, traduïes, i després, però clar, és que ara ja és speech to speech, no? O sigui, aquest model últim, el Whisper, que ja fan això, no? Sí, sí. I jugueu-hi perquè bueno, fa prou bé. Que aquí és un... Aquí sí que hi ha un repte. Una pregunta, si puc, que és tu des de la perspectiva de qui genera recursos per una societat que vol la llengua en format digital, i tu des de la perspectiva de qui genera recursos per qui treballa dins d'aquesta llengua, com us imagineu l'expert en llengua d'aquí 10 anys? No només el traductor, sinó l'editor o el que genera continguts. Perquè ara mateix hi ha aplicacions per generar continguts. Si jo vull publicar 400 paraules cada dia en el meu web explicant una historieta, dono 3 paraules clau i la màquina ja me les crea. Vull dir, on estem? Estem a la banda de... Seran els humans els que generin la necessitat i les màquines qui les acompleixin? O seran els humans qui estiguin per sobre de les màquines revisant i garantint el resultat? O únicament consumirem i prou? Marta, per exemple. Aquest és un tema molt complex. No tenim una bola de cristall i segurament ara diríem una bestiesa, no? Però realment és molt complex. Jo penso que la intervenció humana sempre hi ha de ser, i que la intel·ligència artificial ara entrarà, no? S'està plantejant moltes coses, no? De quins viatges té, de que sigui explainable, val? És a dir, tu no pots posar allà amb una capsa negra i que es doni el resultat i creure-te'l, no? És a dir, perquè després aquestes eines es fan servir per la presa de decisió, per totes... Per tant, o és explicable o no pot ser una caixa negra. Si és una caixa negra, ha d'intervenir l'expert sempre, no? Però està clar que ens resitua, és a dir, és un impacte... Però s'han d'adreçar això, eh? És a dir, com regulem la intel·ligència artificial, no? Ara amb aquests models, per exemple, d'imatge, no? Que això té un impacte al món gràfic brutal, no? És ara ja no fem d'imatge, pum, ens ha... No? Però aquella imatge de qui és? Qui té els drets intel·lectuals d'aquella imatge? Perquè s'ha entrenat sobre un munt d'imatges que... No? És a dir, el dret de propietat intel·lectual la té el model. El model no és ningú, no? La té el senyor que diu, quiero una imagen de... No? És aquí. Això és... Entrem en una sèrie d'escenaris molt complexos i aquí s'ha d'entrar des de l'ètica, no? Legislació... És molt, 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 molt complicat. Sí, aquí m'havia apuntat jo molt, molt greument que la traducció ja no és només de llengua a llengua. Ja sigui oral o escrita, la traducció també és de llengua a imatge. Ja generem, vull un ànec volant de color lila i tenim una fotografia. Llavors, va més enllà. Sí, bueno, jo subscric la Marta completament. A part d'això, afegiria també
Crec que és molt important per la gent que és... Crec que és molt important entendre com funciona la tecnologia, no? O sigui, jo crec que en un futur molt aviat, i això segurament també ho heu dit vosaltres en el dia a dia, ja comença a haver eines que veus que, bueno, els falta una miqueta, però en algun moment tindrà la seva maduresa, no? Sistemes, no?, que són capaços de generar textos, que són capaços de reescriure textos, que són capaços de ser assistents molt potents en el procés d'escriptura, no només de traducció. Llavors, jo crec que totes aquestes tècniques està clar que les tindrem aquí 5-10 anys i en un moment que seran prou menys per fer-les servir, una vegada es trenquin d'aquestes barres que també feia referència, no? I llavors jo el que crec aquí clau és que com a part dels estudis universitaris s'expliqui com funciona perquè la gent entengui com funciona i no acabar ser consumidors d'una sèrie de sistemes que no entens ni com funciona, que per mi és el pitjor, no? I tenir realment una població i uns universitaris que estan digitalment educats i preparats per entendre-ho i d'una forma molt similar, no? Com feu vosaltres. A mi m'agrada molt la gent que vosaltres amb els sistemes de traducció neuronal. No crec que l'expectativa d'una persona que surt d'uns postgraus del vostre estudi de traumàtica sigui posar-se a la mà a entrenar sistemes, però en totes les plataformes que teniu per ensenyar-ho, ho entén perfectament, sap com funciona i pot fer la seva feina entenent els límits de la tecnologia, entenent tots aquests riscs que es mantenen a la mà i tot això. Jo crec que és molt important que totes aquestes eines es vagi incorporant dintre del per què, com funcionen, quin és el titular, quin és el risc, i que la gent tingui aquest coneixement i no acabem sent, de certa manera, usuaris d'unes coses que són les capses negres que no s'entenen com funcionen, no? I jo crec que l'exemple que he posat vostre d'adopció és molt bona. Està clar que molt pocs acabarem fent-ho, si algú, però sí que surten d'allà amb un coneixement molt clar, ben tocat, i entenent això, i el món de la llengua sobre això, crec que serà fonamental que la llengua entengui. Gràcies. Crec que t'estàs referint a l'eina Mutin MT, que és el traductor automàtic, el sistema de traductors automàtics que es pot entrenar en un servidor de l'Autònoma amb 4 GPUs, fruit del projecte que dirigeix, que tot just s'acaba ara mateix. Que no vull entendre per això d'aquí aquesta expressió. Jo sí, si puc afegir també la meva opinió al respecte, crec que totes aquestes tasques, totes aquelles tasques que tecnològicament són viables, probablement deixaran de ser humanes. El juliol vèiem, per exemple, ens comentava el responsable d'Amazon com es podia subtitular i doblar un vídeo a temps real. No només fent el doblatge, sinó sintetitzant la veu i amb fake facing modificant els llavis perquè pronunciïn tal com s'ha de pronunciar. El problema amb la interpretació o amb la traducció humana ens passa exactament igual. La tecnologia per convertir de veu a text i de text a veu ja és pràcticament perfecta. Aquí ja no hi ha un gran problema. Però el problema segueix estant sempre al mateix lloc. Allò que s'està dient és el que toca dir. Sí, el problema segueix sent de traducció, essencialment de traducció. Llavors, és imprescindible, crec, des del meu punt de vista, dominar les tecnologies, sobretot per tenir l'instint de què necessito en cada moment i com ho he d'aplicar i de quina manera interactuo amb cadascun dels productes que he de traduir. Però segueix fent falta també l'instint de aquesta traducció és l'apropiada. No la bona, l'apropiada, que és el que la màquina a dia d'avui no és capaç de reconèixer. Amazon estan etiquetant termes perquè la màquina no s'equivoqui i no tradueixi un terme per un altre. Deien que el next border, la pròxima frontera, és etiquetar referents culturals, perquè no em tradueixis literalment, em tradueixis d'una altra manera. Aquest probablement és el més difícil de tots i és el que ens identifica amb la llengua i amb la cultura. Per tant, és un equilibri, en realitat, entre totes dues coses, tal com jo ho veig amb ells. Molt bé, moltíssimes gràcies. Se'ns ha fet molt curt aquest acte. Doncs donem el curs per inaugurat i ja sabeu, ja coneixeu més reptes que tindrem aquest nou curs. Moltes gràcies a tots els assistents, moltes gràcies a tots els professors, antics professors, convidats que heu vingut a l'acte i moltes gràcies per la feina que feu i endavant. Molt bé, moltes gràcies.